Bon dia a tothom. Moltes gràcies a totes i tots per venir. El motiu d'aquesta roda de premsa és fer la presentació d'un estudi que des de Metges de Catalunya hem fet sobre les dades oficials dels equipaments sanitaris de Catalunya i la seva distribució territorial, estudi que ha intentat ser el màxim de rigorós possible amb les dades obtingudes i que ha coordinat i ara us presentarà l'actual vicepresident de Metges de Catalunya, el doctor Josep Maria Serra. Pep, quan vulguis. Moltes gràcies, secretari general. Bé, doncs reitero les gràcies per assistir, tant els que esteu connectats online com els que esteu presencialment aquí. De fet, aquest és el primer informe que elaborem, però això segurament serà el primer d'uns quants informes que la nostra idea és continuar fent com una anàlisi del que és el sistema sanitari en diferents aspectes. Ens hem centrat, com veieu aquest, amb l'informe sobre els equipaments sanitaris de Catalunya. I per què? Doncs bàsicament perquè un sistema sanitari, anant al gros, què consisteix? Doncs una prestació d'un servei, que és el servei sanitari, i això que necessitem tres pilars. Un és la població, a quina població va destinat això, aquest servei, vetllar per la salut, amb quines prestacions se li ha de donar a la població i, finalment, quines eines tenim, és a dir, quins recursos tant professionals com d'equipaments. En aquest ens centrem principalment en el tema d'equipaments, no de professionals, sinó d'equipaments. I per aquest motiu el que fem és analitzar les dades que en tenim oficials de les pàgines web de la Generalitat respecte a això. I a més aprofitem per fer una altra cosa, que és agafar i mirar de veure si aquells temes que tenim de problemàtiques específiques en l'anàlisi del sistema sanitari, com poden ser les llistes d'espera o la saturació cíclica d'urgències, pot tenir aquesta anàlisi dels equipaments al llarg del territori alguna explicació i si poden ser algun factor que sigui determinant en què passin coses com aquestes. Nosaltres hem analitzat els equipaments, n'hem analitzat 53 dels hospitals d'aguts, això queda clar, hospitals d'aguts de tota la demarcació, de totes les demarcacions, de totes les regions sanitàries, i són les dades que obtenim a través de les pàgines web del GenCat i del CatSalut. I hem fet anàlisi específic d'aquests 53 equipaments i que després els hem traslladat i ja us explicarem amb què, amb com i de quina manera. El que no fem és analitzar els recursos professionals perquè això formarà part d'un altre informe i, de fet, també necessitem una sèrie de dades. Com ja veieu, serà un tema de dades i que potser més que donar respostes potser generarà preguntes. A veure, ara no passa això? Fantàstic. Ara no passa. Perdoneu, Sí, ha perdut el focus. Les coses del directe, no? És el que sol passar, no? Jo ho he vist a la tele que ho diuen, són coses del directe, és el que hem de fer. Bé, començaríem doncs amb el material i mètodes, no? Fem una miqueta com fem quan fem estudis o a publicacions. Doncs què fem? Doncs durant un període de temps, és a dir, des del juny del 24 fins al juny del 25, finals del juny del 25, hem accedit a les pàgines web oficials que tenim disponibles per tota la població. Són dades obertes. Com hem dit, aquests 3 punts de població. Doncs la població on l'hem anat a buscar? Doncs bàsicament a les dades publicades per l'Institut d'Estadística de Catalunya, que sabeu que es dedica a publicar dades de molta complexitat, d'analitzar municipi per municipi, població, rangs d'edat, etc., amb aquest link, que és d'accés públic, ja dic. Sobre els centres sanitaris autoritzats, doncs, ens hem anat a les pàgines web del Registre General de Centres i Serveis i Establiments Sanitaris del Ministeri i també els de la Generalitat de Catalunya. I bàsicament ens hem centrat ja perquè no hi haguessin modificacions, ens hem anat ja a fer l'últim repàs entre el 17 i el 26 de juny d'aquest any. I finalment els equipaments, també hem anat amb les dades aportades pel cercador de centres sanitaris, que també tenim amb aquest enllaç per poder obtenir els equipaments. Ja us he comentat que el que fem és mirar aquests 53 equipaments sanitaris que, ja dic, s'han obtingut a través d'aquesta informació pública i de les 10 regions sanitàries.
Quins equipaments són? Aquí veieu el llistat dels 53 equipaments. Veureu que és divers. A la part alta, a l'1 és els llits d'aguts, són més aviat equipaments d'àmbit hospitalari que podríem dir d'ocupació, no? De llits d'aguts, llits sociosanitaris, psiquiàtrics, llits totals, també quiròfans, també boxes d'urgències, i després el que són equipaments, molts de caire de diagnòstic, com per exemple doncs, la radiologia convencional, les ressonàncies magnètiques, etc. Els fibroscops, també, com a eina de diagnòstic i tractament. Després, a l'altra banda, podem veure doncs, equips de reanimació, tacs, làsers, etc. i tractaments tractaments oncològics, en un total de 53 equipaments. Aquests són els que hem fet el seguiment de tots els centres i totes les regions sanitàries. Però per fer aquesta anàlisi més específic, hem analitzat bàsicament 8 equipaments, que són llits d'hospitalització d'aguts, els llits d'intensius, els boxes d'urgències, els quiròfans i els mamògrafs, els tacs, les ressonàncies i els fibroscops. Em direu, i per què aquests? Doncs bàsicament perquè, com que hem dit que miraríem de veure si tenen alguna correlació amb les llistes d'espera, quan veiem els procediments diagnòstics que es monitoritzen, doncs d'aquests equipaments que tinguin una translació sobre els equipaments són bàsicament aquests, és a dir, dintre de les llistes d'espera de proves complementàries que s'analitzen, és les ressonàncies, els tacs, els mamògrafs i també les colonoscòpies i les fibroscòpies gàstriques o les gastroscòpies. Per això aquests, i no altres, sinó aquests. Un cop ha fet l'anàlisi de tots aquests factors, ens n'hem anat després a obtenir les dades també en el maig, que són les dades publicades també a la web del CatSalut sobre les llistes d'espera, i hem analitzat precisament aquells que tenen translació amb els equipaments que nosaltres hem pogut registrar, que són els que veieu aquí, a través d'aquesta pàgina web que, com veieu vosaltres, també és d'accés públic. Bé, i això ho hem fet sobre les regions sanitàries. Com ja sabeu, les regions sanitàries, ara tenim 10 regions sanitàries que estan definides des de l'estiu del 23. Aquí us han fet aquests mapes que donen una idea de l'extensió territorial i també dels habitants per aquesta extensió territorial. Ja veieu, doncs, Pirineu-Aran, Lleida, Barcelona ciutat, la Metro Nord, el Camp de Tarragona. Veieu que tots hi ha 1.686.000 habitants amb aquell puntet vermell que és Barcelona ciutat i tenim 76.000 habitants en la zona de l'Alt Pirineu-Aran. Les altres, doncs ja veieu aquí, tenim la Catalunya central, la Metro Sud, Girona, la nova també del Penedès, que si us recordo que s'ha constituït a base del que és l'Anoia, l'Alt Penedès, el Baix Penedès i el Garraf, amb la qual ha sostret part de població i d'equipaments de lo que era la part de la Catalunya central, també del Camp de Tarragona i també de la Metro Sud. I l'última, la de Terres de l'Ebre. Una mica veieu aquí la distribució territorial i els habitants. Bé, quins resultats? Bé, doncs anem a mirar els resultats que hem anat obtenint. Aquestes, veureu que treballem amb unes gràfiques, que són aquestes, que sí que semblen molt comprimides, però bàsicament veieu a l'esquerra els llits d'aguts totals, perquè aquest parlem de llits d'aguts, els llits d'aguts totals, els habitants, veieu les regions sanitàries, i a sota els habitants per llit i els llits d'aguts per 10.000 habitants. La utilització de 10.000 habitants o 1.000 habitants o 100.000 habitants depèn de les publicacions. Nosaltres hem utilitzat la de 10.000 habitants, com podia ser una altra, però ho hem fet així bàsicament també perquè el valor numèric pugui ser fàcilment assumible. A part d'aquesta gràfica, ens hem preparat aquestes dues gràfiques. La primera, que seria aquesta, els llits d'aguts per 10.000 habitants, i veieu aquí un gràfic de barres on a la banda dreta és la mitja de Catalunya. És a dir, que tindríem una mitja de 17,76 llits per 10.000 habitants, insisteixo, llits d'aguts, no llits totals, sinó llits d'aguts. I llavors veieu que ho hem fet amb unes franges de colors i veieu que els roses estan per sobre del que és la mitja i els que són de color granatós estan per sota de la mitja. La gràfica de la dreta potser és més visual, no? Que és dir, escolta'm, quants habitants hi ha per cada llit? Doncs si mirem de quants habitants per cada llit, veieu el que tenim
de mitja de Catalunya, que són els 563, és a dir, agafem 563 persones i posem un llit. Doncs així ja ho tenim. Insisteixo, el que veiem és que els que estan per sobre de la mitja són les franges de color fosc i els que estan per sota de la mitja són els que estan en color rosa. Podeu apreciar aquesta serra que hi ha, no dic serra però no tinc res a veure, és aquesta evolució ondulant de diferències en la distribució de llits hospitalaris d'aguts en el territori. Si això ho mirem amb els llits d'intensius, amb els boxes d'urgències, veureu que també tenim la mateixa representació, tal com hem dit a la primera, ho teniu en els documents que se us faran arribar si els teniu, i aquestes representacions que penso que són més aclaridores. D'entrada, si no hi saps, veus que hi ha dues columnes molt altes, explicarem. Bé, primer, la mitja de Catalunya de boxes d'urgències per 10.000 habitants doncs és 1,61 i veiem que l'Alt Pirineu Aran està en 3,60 i pico, o un altre que està al 0,08%. I quan això ho passem amb habitants, que és la regió sanitària de Lleida, veiem doncs, que per cada boxes d'urgències doncs, hi ha 125.000 persones per aquest box d'urgències. D'entrada, sàpigues o no sàpigues de com va el tema, dius, home, això és sorprenent, si més no. Ja ho analitzaré més endavant. Passem al següent punt, que són els llits intensius. En els llits intensius, igual que com havíem fet fins ara, també dels llits totals, els habitants, les regions sanitàries, els habitants de llits d'UCI i els llits d'UCI per 10.000 habitants. I tornem a la gràfica. En l'Alt Pirineu Aran no hi ha notificats llits intensius, amb la qual tenim 0. Epa. Doncs, com dèiem, l'Alt Pirineu Aran són 0 i llavors veiem que la mitja està en 1,23 i amb aquestes fluctuacions que també tenim, com hem vist amb les diferents gràfiques. I en la banda d'habitants per cada llit d'UCI ja ho veieu, que a l'Aran són 0 perquè no hi ha llits, però sí que tenim valors molt per sobre de la mitja de nombre d'habitants, sobretot al Penedès, a Girona i a la Catalunya central, que estan molt per sobre de la mitja de Catalunya. Ara tornem a ser-hi, que no va... Sisplau. Gràcies. Molt bé. Finalment, a quiròfans, doncs, tornem a fer el mateix. Tenim els valors numèrics aquí i aquí els quiròfans, també amb la banda de la dreta, recordeu la mitja de Catalunya i els valors que estan per sobre i per sota de la mitja, i a la dreta els habitants per cada quiròfan en cada una de les regions sanitàries. D'entrada, més que veure el número, que també és interessant, és veure aquesta variabilitat que hi ha entre regions sanitàries, d'amunt avall. Si passem ja als aparells o als dispositius de diagnòstic per la imatge, mirem els mamògrafs, veiem els aparells de mamografia, que els veiem distribuïts també al llarg del territori. Si veiem els dos gràfics, veiem també la mitja de Catalunya a la dreta 0,03 i tenim un valor molt alt que està a l'àrea de l'Alt Pirineu i Aran, i quan anem a veure-ho per habitant, per mamògraf, veieu que tenim disparats tant els o les dades de la Metro Nord, de Tarragona, de la Catalunya Central, és a dir, bastants llocs. I això per què? Doncs tiro una miqueta enrere i si ho veieu a dalt, perquè els equipaments que tenim són 28 a tot Catalunya, cosa que també podria resultar sorprenent, no? I quan els veiem amb la seva distribució territorial, doncs veiem que a Lleida n'hi ha un, al Camp de Tarragona 1 i a la Catalunya Central 1. Ja dic, això són dades descriptives, no són anàlisis, és dades descriptives, és translació de les dades que hi ha publicades en els centres que tenim en el territori. Referent a tags, també tenim aquí la gràfica global i després els tags per 10.000 habitants. Veieu, es va repetint una miqueta la tònica que teníem, al Pirineu Aran, una columna molt alta i la resta, més o menys, però quan ho veiem amb habitants per cada tag, veiem que on estan teòricament molt bé és l'Alt Pirineu Aran i on estan
amb una franja per sobre de la mitja, doncs la Metro Nord, la Catalunya Central... Es va repetint una miqueta el que havíem vist fins ara. Amb el tema de les ressonàncies, doncs, passem directament a la gràfica. De ressonàncies, curiosament, també a l'àrea de Lleida, a la regió sanitària de Lleida, no, en els hospitals d'aguts, insisteixo, no n'hi ha cap. I a les Terres de l'Ebre tampoc. Amb local veiem la distribució per 10.000 habitants i a la dreta els habitants per cada ressonància. També veieu aquesta, a part de que també s'opten aquests dos valors que no hi ha equipament, o almenys no hi ha equipament reportat, el que sí veiem és també aquesta fluctuació de les dades. Finalment, els fibroscops, aquí sí cal explicar que el tema dels fibroscops, el fibroscop és un terme genèric, de fibroscops n'hi ha de molts tipus, hi ha fibroscops per fer colonoscòpies, per fer gastroscòpies, per fer broncoscòpies, que són diferents, els que són per adults, els que són pediàtrics, els que s'utilitzen en anestèsia per intubacions difícils, els que s'utilitzen també en urologia per fer les cistoscòpies flexibles, els que s'utilitzen en diferents àmbits, però aquí estan agrupats tots en fibroscops. I nosaltres hem fet una valoració que és relativa, perquè no podem discriminar quin tipus de fibroscops perquè estan tots englobats en el mateix sac. Si mirem per fibroscops, doncs ho veiem amb aquesta distribució territorial també, amb els fibroscops per 100.000 habitants, per 10.000 habitants. Curiosament també Lleida hi ha 0 reportat. I els habitants per cada fibroscop veiem que hi ha dues zones, com és la Metro Nord o com és la Catalunya Central, que tenen molts habitants que depenen d'un fibroscop. Bé, quan mirem la comparativa de les regions sanitàries, això és una miqueta el resum del que hem vist fins ara, però si ho veieu, amb llits aguts, boxes d'urgències, llits d'UCI, us posem a la mitjana, els màxims i els mínims i percentualment. És a dir, veiem si a la mitja és el 100%, doncs el màxim aquí, per exemple, amb els llits aguts a l'Aran estarien el 138%, però per altra banda, la regió sanitària del Penedès estarien el 67%. Els boxes d'urgències, doncs, similar, el 227% a l'Alt Pirineu Aran i a la regió sanitària de Lleida el 5%. Ja dic, insistiré molt, perquè són dates descriptives. No entro en fer valoracions de si d'una cosa o d'una altra. Són dades descriptives. Després ja farem l'anàlisi necessari. Bé, aquesta és una dada que són globals. I ara, quan ho fiquem i comparem o incorporem la informació de llistes d'espera, doncs veiem les llistes d'espera per diferents procediments. El que veiem aquí també és les colonoscòpies. Com veieu, aquí està, dalt de tot està la regió sanitària, la població, el nombre de fibroscops, els fibroscops per 10.000 habitants. Hi ha una altra cosa que també incorporem, que són les sales d'endoscòpia, que és un equipament que està en el registre d'equipaments en els centres hospitalaris i que, curiosament, si us fixeu, a la regió sanitària de la Catalunya Central hi ha 9 fibroscops, però no està reportada cap sala d'endoscòpia. És curiós, no? Igual passa a la metropolitana sud. Amb 49 fibroscops que no hi hagi cap sala d'endoscòpia. Bé, és una dada que cal tenir-la aquí. De tota manera, en els temps mitjos d'exploracions, com sabeu, o com es diu, els 30 dies són per prioritats preferents i els 90 per prioritats ordinàries. Aquí sí que, mira, no he posat de vermell el 124, tindríem la regió sanitària de la Metro Nord, que estaria per sobre d'aquests 90 dies, amb 124 dies, i la regió sanitària de Girona amb 119 dies. Com ja sabeu, hi ha diferents centres que fan aquest tipus d'exploracions, que en global dona el valor aquest que està amb la fila grisa amb les lletres blanques, i a sota tenim el centre amb menor temps mig i altres centres amb el major temps mig. I veieu aquí que estan posats en vermell, doncs que de mitja queda la que tenim a dalt, però en uns centres concrets doncs hi ha números que estan per sobre dels números desitjables. I a sota de tot, veieu els fets i en espera, són els procediments fets en aquests centres i els que estan en espera. Clar, això, com ja heu vist abans, no? Si resulta que no hi ha un equipament i resulta que sí que es fan, com es casa? Ja ho veurem.
Si ens anem a endoscòpia digestiva alta, doncs els números són aquests, és a dir, tenim el temps mig en la columna grisa, veiem aquest que està pintat en groc, que són els 162 dies, la resta estaria dins dels paràmetres acceptables, però si ja fem un detall més específic de centres, sí que hi ha uns centres que que tenen uns temps, almenys que són els que estan en el registre d'exposicions complementàries amb els seus temps mitjans, els dies d'espera, doncs bastant més alts. Que al final, globalment, la regió sanitària té uns bons valors, però localment podria ser que estiguessin més alts. I això és el que ens demostra aquestes dades. Respecte als tags, el temps mig està dintre dels paràmetres normals. Quan baixem i mirem el detall de la regió sanitària, veiem que hi ha valors que criden l'atenció de centres que tenen uns dies d'espera superiors als acceptats com a màxims. Veieu aquí, la clínica Mi Nova Aliança està en 208 dies i de Lleida i altres, doncs l'Hospital de Can Ruti també té uns valors una miqueta més alts i Josep Trueta està a 127. Recordar que aquestes són les dades publicades al departament, que són a mes de maig del 2025. Respecte a les ressonàncies, igual, el temps mig està dintre dels paràmetres acceptables, però quan baixem al detall és el que hem comentat. És a dir, hi ha centres que, pel motiu que sigui, es veuen uns dies molt més aixecats dels que tocaria. I finalment, les mamografies també totes les regions sanitàries estan en temps mig adequat, però quan mirem el detall, aquí hi ha només un centre que està per sobre del valor acceptat. Clar, quan veiem unes dades i veiem les altres, diem, home, alguna cosa potser no acaba d'encaixar. Alguna cosa potser no queda prou clar el perquè de les coses. Llavors nosaltres el que fem, més que afirmacions, fem observacions. Aquí, el primer de tot és el que ja hem anat veient, és la gran variabilitat que hi ha d'equipaments, d'aquests equipaments amb els hospitals d'aguts, segons les dades que estan recollides en les fitxes tècniques de cada un dels centres, i veiem aquí percentualment, ho veieu, com ja hem ensenyat abans, doncs bàsicament és aquesta gran variabilitat. Això és el primer que sobta. És a dir, el que hauríem d'interpretar com a equitat territorial, doncs sembla que aquí potser no es compliria. 2. Quan analitzem màxims i mínims d'aquests 8 equipaments, quina regió sanitària té d'aquests 8 equipaments el màxim valor possible? Doncs l'Alt Pirineu i Aran. I l'altre, el 8è, és el de Barcelona Ciutat. La resta estarien en l'entremig entre el màxim i el mínim, alguns per sobre, altres per sota. I quan veiem els mínims dels equipaments, el que veiem és que la regió sanitària de Lleida té 3 d'aquests equipaments que estan en el valor més baix. Altres que estan en valor més baix, doncs, recordeu l'Alt Pirineu Aran, que no tenia llits d'intensius, per això està aquest mínim, i altres com Camp de Tarragona, Girona i Terres de l'Ebre també tenen un d'aquests indicadors que està a la banda baixa, a la banda de mínims. Si això fem la valoració dels equipaments, en total mirem els que estan per sobre de la mitja i els que estan per sota de la mitja, ens fixem en els que estan per sota de la mitja, que diríem que estan en precari, i veiem quants d'aquests equipaments estan en precari. Doncs bé, la regió sanitària del Penedès tindria 5 d'aquests equipaments que estan per sota de la mitja. Al Camp de Tarragona i Catalunya Central estan 6 equipaments per sota de la mitja i Lleida estaria també 6 equipaments per sota de la mitja i la Metro Nord, dels 8 equipaments, 7 estan per sota de la mitja. Si agafem tots aquestes regions sanitàries que tenen uns valors d'aquestes dades que estan d'equipaments que estan per sota de la mitja, això voldria dir que estem parlant de pràcticament la meitat dels habitants de Catalunya. Estem parlant d'uns 4 milions. Uns 4 milions. Com ja ho heu anat veient, segurament vosaltres, coneixent o no coneixent el tema, criden l'atenció, us remarquem uns quants. És a dir, que la regió sanitària de Lleida només tingui 3 boxes d'urgències o que l'Alt Pirineu Aran tingui 0 llits d'intensius o que la regió sanitària de Lleida i Camp de Tarragona i Catalunya Central tingui només un mamògraf a cada regió sanitària.
Clar, quan incorporem l'observació de les llistes d'espera de proves diagnòstiques, el TAC, la ressonància, la mamografia, les colonoscòpies, les gastroscòpies, observem que les proves d'imatge, TAC, ressonàncies i mamografies a totes les regions sanitàries estan bé, tenen el número mig, estan tots correctes, però les colonoscòpies i les gastroscòpies sí que hi ha algunes regions sanitàries que de mitja tenen uns valors més alts. Ja heu vist que quan analitzem cada regió sanitària en concret, alguns centres tenen unes llistes d'espera més altes de la mitja i que són punts calents, per dir-ho d'alguna manera. Quan fem el resultat d'ajustar les dues fonts, apreciem que els equipaments diagnòstics que hi ha als centres, què passa? Doncs podem veure que un centre que en principi en la llista d'equipaments no té aquest equipament, però per altra banda sí que té llista d'espera, sí que té aquí exploracions realitzades i sí que té pacients que estan pendents de fer-se. Dius, home, això genera una contradicció. És a dir, com pot ser que a mi en un registre no tingui, per exemple, no tinc ressonància, però curiosament sí que consta, quan mirem les dades de les llistes d'espera d'exploracions complementàries, resulta que sí que tinc llista d'espera, sí que he fet exploracions i sí que tinc pacients pendents. Com pot ser? Doncs bé, doncs això és una de les preguntes que ens podem fer, no? I entrant a la discussió, és a dir, el que nosaltres pensem o creiem davant d'aquestes dades, que ja dic, això, insisteixo, són dades que hem obtingut de les pàgines web del CatSalut, són dades que hem fet una exposició numèrica, que són dades obertes, que qualsevol ciutadà pot accedir-hi i pot mirar, contrastar, pot ser que ens hem equivocat amb algun valor, però és revisable en qualsevol moment. Però sí que hem vist que aquesta contradicció que hi ha entre l'observació de les dues fonts en alguns aspectes ens genera dubtes de estan totes bé, estan totes malament, n'hi ha una que està bé, una que està malament, no sabem. I com que no sabem, no podem pronunciar-nos. L'únic que podem fer és observar aquestes diferències. I el que creiem és que, com hem dit, que el sistema sanitari es basa en una població, amb unes prestacions i uns equipaments per donar-les a terme, que per poder fer una acurada planificació i una bona atenció a la població, el que caldria és, evidentment, tenir unes dades sòlides sobre les quals poder treballar. Llavors, nosaltres creiem que hauríem de saber, caldria saber, qui fa el registre i la informació dels equipaments, per una banda, qui fa el registre i la informació de les llistes d'espera de cada centre, no sé si és la mateixa entitat o no. Dos, com es procedeix a aquest registre a notificació d'informació, quin és el procediment de fer, si existeix un patró estandarditzat i sistematitzat de com fer aquesta recollida de dades, amb quina periodicitat. Home, la periodicitat de les llistes d'espera sí que és mensual, sí, perquè cada mes el CatSalut publica l'evolució de les llistes d'espera. En canvi, sobre els equipaments, no tenim la dada en la qual es va generar l'informe d'aquella fitxa. I si existeixen sistemes de verificació i contrast de les dades, que nosaltres, de fet, és el que hem fet ara. És un sistema de verificació i contrast de les dades, però suposem que deu haver-hi alguna part administrativa del CatSalut que com a mínim fa una revisió d'aquestes dades i segurament arribaria a les mateixes observacions que hem fet nosaltres. Arran d'aquestes inconsistències se'ns genera el dubte de quines dades són les veritables, quines dades, perquè, home, a part d'aquests indicadors que hem mirat, n'hem vist alguns altres i sobta, per exemple, que dels equipaments que hem analitzat, dels 53 equipaments, doncs un hospital petit, com és l'Hospital de Can Davant, no sé si el coneixeu, que està al Ripollès, el nombre d'equipaments que té registrats dista només 2 o 3 respecte a l'Hospital Clínic de Barcelona. Ho dic per fer una proporció. Dius, home, sobta, si més no. Llavors, desconeixem si aquestes dades d'equipaments del centre són reals, són veraces, o si no ho són, i si realment ens en podem fiar de les dades i de quina font ens n'hem de fiar. Perquè d'entrada hi ha aquesta cosa que hem dit abans, és a dir, que hi ha proves complementàries, com poden ser ressonàncies, com poden ser TACs, com poden ser mamografies, que hi ha centres
que no els hi surt com a equipament, però per altra banda si tenen llista d'espera, dintre de paràmetres normals o no, però dius, com s'explica això? És que tenen l'equipament i no està registrat, o bé no tenen l'equipament i aquests pacients es deriven a tercers. Això no ho sé. Això és una de les preguntes que es podrien arribar a generar arrel de la lectura d'aquest informe. I veiem que hi ha certs aspectes de les dades de llista d'espera que estan per sobre dels valors que seria, no, que el CatSalut reconeix com serien els temps mitjos necessaris, i curiosament s'associa sobre aquelles regions sanitàries d'alta població i que tenen una càrrega assistencial segurament molt alta i potser els equipaments no són els que tocarien. És a dir, una miqueta un mix de totes dues coses. El que sí queda palès i és necessari disposar d'unes dades fiables i consistents. Si són fiables, doncs bé, i consistents, doncs ens permet construir a partir d'aquí sobre. Però tal com està ara, amb les explicacions necessàries, doncs potser es podrien clarificar coses, però actualment, tal com està, com a mínim, generar dubtes en poden generar dubtes, i dubtes raonables. Clar, també diuen que gat escaldat d'aigua tèbia en fuig. De fet, nosaltres també anem al darrere des de fa molts anys ja d'obtenir les dades dels registres de professionals que hi ha aquí a Catalunya. Ja sabeu que el registre de professionals també seria l'altre pilar, com hem dit, a part dels equipaments, dels professionals que treballen al sistema sanitari, per conèixer aquestes dades i veure la seva distribució també territorial. Però, malauradament, aquest registre de professionals, que ha de ser d'accés públic, les dades que teníem fins fa pocs mesos, fins a finals de l'any passat, no eren massa, per dir-ho d'alguna manera, massa clares o massa, no sé, creïbles, potser, per dir-ho d'alguna manera. I a dia d'avui sí que tenim constància de que el departament té l'interès, evidentment, com no podria ser d'una altra manera, de tenir unes dades que siguin fiables i consistents. Ha treballat en tenir un registre de professionals actualitzat i realment sòlid i fiable, que encara no el tenim d'accés públic, però que segurament, com diu la normativa, haurà de ser-ho en breu. I l'únic que podem disposar ara actualment són de dades que dona el Ministeri. El Ministeri de Sanitat els pot donar i els dona, de fet, a través d'un informe obert que està a la pàgina web del Ministeri, que és el Registre Estatal de Professionals Sanitaris del Ministeri de Sanitat del 2024. Però ja us dic ara que ens l'hem mirat i no és un informe que fem al respecte, però que deixa molts dubtes, molts dubtes. De fet, l'informe ja diu que és un tema que s'està treballant i que a poc es anirà actualitzant i anirà millorant les dades. Jo recordo que el registre de professionals es va començar a parlar l'any 2003, estem al 2025, que al final l'última normativa està en el BOE del 2014 i estem al 2025. Portem una miqueta d'endarreriment. Vull dir que aquí és necessari, és a dir, com poder planificar, doncs necessari tenir unes bones dades, unes dades consistents que siguin reals, fiables i consistents, i no el que nosaltres desitgem és això, és ben aviat disposar d'aquestes dades per poder fer aquest observatori que estem fent nosaltres i fer-ho des d'un punt de vista constructiu, com sempre hem manifestat des de Metges de Catalunya, perquè el que volem fer és que disposem com a ciutadans del millor sistema sanitari possible. I fins aquí. Gràcies, Pep. L'únic que com que jo era el coordinador, doncs us poso aquí els companys i companyes que hem estat treballant en aquest tema i que avui no han pogut venir perquè estan fent assistencial i que, bé, doncs que volia donar-los les gràcies a tots ells i donar-vos també a tots vosaltres les gràcies. Fins aquí. Gràcies, Pep. Abans de donar pas a les paraules, jo voldria remarcar un missatge, que és s'ha vingut dient durant tota l'estona, però crec que és important treure'n aquestes conclusions. El primer lloc és que aquest informe es basa en dades 100% oficials. És a dir, en cap cas és una recollida pròpia, són les dades transparents i obertes que publiquen les webs oficials. Per tant,
Això no hi ha res de collita pròpia, és tot el que marca el Departament de Salut, el Ministeri, etc. I, per tant, si ens hem de creure aquestes dades, les dades que us hem presentat són altament preocupants, perquè implica una iniquitat en l'atenció que es presta a la ciutadania molt gran, i això hauria de fer qüestionar a la població en els seus governants i hauria de fer que els governants es preocupessin molt de com estan fent aquesta planificació de recursos assistencials. Per altra banda, existeix la possibilitat de que realment aquestes dades no siguin fiables. Ja, de fet, durant la presentació de l'informe ja hem fet alguna pinzellada d'alguns aspectes concrets que realment són difícilment creïbles. Llavors, encara el problema és més greu, perquè algú ens haurà d'explicar poquet a poquet quina fiabilitat té la publicació de dades per part del departament, de qualsevol dada. Perquè si resulta que no es registren, per exemple, coses tan senzilles com alguns equipaments en una regió sanitària, com ens podem creure les dades de llista d'espera, per posar un exemple. I, per tant, jo crec que aquestes són les dues principals conclusions. Crec que són dades molt preocupants, tant si ens les creiem com si no. I a partir d'aquí, en tot cas, obriríem pas a les preguntes i qüestions. Sobre aquesta consistència o inconsistència de les dades, si s'han posat en contacte amb el Departament de Salut o tenen previst fer-ho en els propers dies per traslladar-los aquests resultats. Aquesta seria una pregunta. Llavors, voldria demanar per la regió sanitària de Lleida, que és una de les destacades per sota de manca d'inequitat de recursos sanitaris. No sé si això els encaixa amb les informacions dels seus companys al territori. Llavors, una tercera pregunta, i ho deixo aquí, potser després ja em faig alguna més, és el tema demògraf, que entenc que va una mica per aquí, el que deien que potser hi ha aspectes sorprenents, perquè veig, per exemple, que la regió de l'Alt Pirineu-Aran en té 3 i, en canvi, a regions que tenen més de 300.000 habitants, com Lleida, Tarragona i Catalunya Central, només n'hi ha un. Per exemple, jo em conec la part de la Catalunya Central perquè soc de Manresa i penso, només hi ha un sol mamògraf, entenc, a Manresa, però Berga, Igualada, que entenc que és la mateixa regió, no en tenen. Bé, ho deixo aquí fent. Gràcies. Sembla, jo contesto la primera. Pel que fa a la posada en contacte amb el CatSalut, aviam, el CatSalut n'és conscient d'aquesta roda de premsa perquè així els hi hem fet saber, però, repeteixo, és que el tema no és que nosaltres hàgim recollit unes dades i les vulguem contrastar amb les seves. No, és que estem fent servir les seves dades. Per tant, no estem anunciant res que suposadament no haguessin de saber. I, per tant, ens posem a disposició de la ciutadania i del departament, òbviament, per mirar de solventar els problemes que pugui haver. Però, repeteixo, tampoc existeix, creiem que la situació és prou greu com per fer-ho públic una informació que, de fet, està penjada. Per tant, no és una tasca d'investigació profunda i buscar... No, hem agafat, hem analitzat les dades de les webs oficials i les exposem i crida l'atenció. Crida l'atenció en molts sentits. I a partir d'aquí, en tot cas... Sí, gràcies. Jo faria una prèvia. La prèvia és... El sistema sanitari no és d'avui, no és de fa 2 dies. És un sistema sanitari que el tenim aquí des dels anys 80 i que s'ha anat construint al llarg de 40 i escaig d'anys. És a dir, que això no és una qüestió de la gent que està ara actualment en el departament, sinó que són coses que venen de lluny. El problema és que si hi ha errors crònics que no es corregeixin. Alguns ens consta que hi ha l'intent de corregir, com és el tema del registre de professionals, però n'hi ha d'altres que potser a vegades el que cal fer és posar el focus i assenyalar-ho perquè la gent ho vegi. Aquesta és la primera prèvia. La segona prèvia, jo també soc manresà, amb la qual estic interessat en el tema, i el que dius de les experiències d'altres companys respecte als equipaments. Companys o usuaris. Evidentment,
costa entendre que només estigui reportat un mamògraf. Jo us puc dir que probablement el registre d'equipaments, no sé si a tots, però en molts centres està pormenoritzat, és a dir, hi ha registres que no existeixen. Per exemple, us diré, i a vegades són coses que he anat observant quan es busquen registres de certes coses. Quan parlem, un dels indicadors que era d'aquests 53, que era equips de reanimació, val? I parlem d'equipaments. Un equip de reanimació són aquells, normalment el que es té són els equips d'aturades que existeixen i que existeixen. On estan? Doncs mira, pot ser a l'àrea d'urgències, a l'àrea quirúrgica, a consultes externes, a l'àrea de radiodiagnòstic, a les plantes, al box de paros. És a dir, si mireu certs hospitals grans de Catalunya, posen que n'hi ha un. Això ens ho creiem? No. Però és que potser que aquí ha apuntat un, diu, tenim equip de reanimació i és un equip humà que cada dia està de guàrdia per fer l'atenció. I han apuntat un. Podria ser l'explicació. Però hi ha dades que probablement qui les ha omplert doncs potser no ha sigut el curós que hauria de ser. O no ho sé, però dona aquesta sensació. Sí que és veritat que, per exemple, evidentment, a Lleida, si aneu a l'Arnau, no hi ha només 3 boxes d'urgències. Si aneu a Santa Maria, no només hi ha 3 boxes d'urgències, però en el registre que hi ha sí que posa. És a dir, a mi m'agradaria que a l'hora d'informar de l'adreça, el telèfon i de totes les dades del centre, quan s'informa dels equipaments que té cada un dels centres, estiguin correctes. Aquí el dubte. Aquí el dubte. Jo penso que el dubte té base per dir, home, potser el registre dels equipaments fa bastantes aigües. Ara, no sé en quina mesura, perquè no sé qui l'omple, si és centralitzat o cada centre ho fa i qui ho fa dins de cada centre, ni quins protocols segueix, ni quina norma, ni si hi ha ningú que ho supervisi o és... Ja està. I per altra banda, en el tema de les llistes d'espera, home, sí que crida l'atenció, perquè no és una qüestió, jo ara estic aquí, però durant molt temps m'he dedicat a mirar les llistes d'espera, perquè jo en el seu moment gestionava una àrea quirúrgica i a mi m'interessava molt veure els números i veies que hi havia certes zones que sistemàticament tenien números en vermell i dius, a veure, i mires, i dius, té 2 pacients. I clar, això fa que tingui 200 dies de llista d'espera. No hi ha hagut ningú que hagi depurat aquest número i que continuï sortint en vermell. Home, doncs això no és una qüestió nova d'ara, és una qüestió que porta temps. Jo no sé com funciona ni com deixa de funcionar, però sí que unes dades que facin que es disparin mitges, doncs s'ha d'anar molt en compte. S'ha d'anar molt en compte. Per això dic que, home, amb els números, ja que són indicadors de com funciona el sistema sanitari, hem de ser curosos, o s'hauria de ser curós, tothom, de poder tenir unes dades que siguin el més fiable possible o fiable 100%. I respecte al que deies dels mamògrafs, estem en la mateixa línia. Jo n'estic convençut, no et sé dir quants. Sí que, evidentment, l'exercici que estem fent ara és preguntar a la gent que treballa en els nostres diferents centres, escolta'm, aquesta és la fitxa del teu centre, em pots dir si realment és així? I de moment els que ens van contestant, dius, Déu-n'hi-do. Sí. Diuen, ja sabem que a l'Arnau de Vilanova n'hi ha més de 3, no? Per tant, ja aquesta dada ja sabríem que no està reportada correctament. Sí, el problema és que, clar, jo, si ho heu vist, he sigut clar, és a dir, les dades que estan reportades dels hospitals d'aguts respecte als equipaments que estan publicats en la pàgina d'allò. No, clar, tot el que sigui, em sembla que, dius, home, sí que donem una opinió de com creiem, però més que anar al número diem, home, la sospita és de que potser no són prou fiables ni consistents i necessitem unes dades fiables i consistents per construir. Revisem-ho. Diem què, com i de quina manera hem de fer aquesta recollida de dades perquè si no podem tenir un problema. Perquè a vegades, doncs, home, és com la construcció d'un edifici. O tens una base sòlida o si no, quan arribes al tercer pis es cau. I llavors aquí no aniríem bé. I jo aquí afegiria 2 coses més. La primera és si hem de planificar, planifiquem en base d'aquestes dades? Perquè, clar, si planifiquem en base a aquestes dades, què estem planificant? Perquè si ens creem les dades dels boxos d'urgències, potser volen construir un altre hospital per fer més boxos d'urgències, quan les dades no són reals.
I la segona és, si la persona que recull els boxos d'urgències és la mateixa que recull les intervencions pendents, quina fiabilitat tenen les llistes d'espera? Quina fiabilitat té no res del que ens publiquen? Sí, clar, si em permets, si es planteja obres d'ampliació de centres per augmentar el número de llits o per augmentar, jo què sé, ressonàncies o per augmentar diferents tipus d'equipaments, home, ha d'anar en consonància a la població. Recordeu-vos que l'evolució de la població de Catalunya ha sigut, recordeu, dels 6 milions i ara estem als 8 milions. El boom principal, és a dir, els increments des de l'any 90 a l'any 2000, crec que van ser, amb aquests 10 anys, 120.000 persones. Però de l'any 2000 a l'any 2010 van ser 1.200.000 persones. Això vol dir que necessites una adaptació. Clar, parlem d'entorns de 10 anys, però necessites una adaptació tant d'equipaments com també de personal. I sí que pot ser que siguin matemàtiques bastant simples, la que us he fet, però que jo penso que és molt, molt visual. Quan dius, per cada llit hi ha tantes persones al darrere. Bé, doncs exactament el mateix podem fer per tants metges de primària hi ha tantes persones a darrere. Perquè si dividim la població per la mitja de 1.400 aproximadament habitants per metge de primària, el càlcul dels metges necessaris a l'àrea de primària, d'especialistes de primària, el tenim. I a mi el que m'agradaria saber és aquesta mateixa proporció per les diferents especialitats mèdiques, pels mateixos valors que necessitem per odontòlegs, pels mateixos valors que necessitem pels psicòlegs clínics, també per tots els professionals sanitaris, les ràtios famoses, perquè hi ha ràtios per segons quin tipus de professions, que hi han de ser-hi, però per la que ens afecta directament a nosaltres, doncs això justegem una miqueta. I, de fet, quan vas a buscar dades oficials per comparar sistemes sanitaris, ai las, aquí tenim un problema. Hola, jo estic una mica, no sé on soc amb la vostra roda de premsa, perquè em pensava que ens explicaríeu que hi havia molta inequitat, però entenc que tampoc podem donar per bona aquesta inequitat quan ens esteu traslladant aquesta sospita que les dades estan artefactades, no? Suposo hi ha un possible escenari que m'imagino que heu contemplat, que és que ells sí que tinguin les dades bones, però que ningú actualitzi la web, que això passa a totes les cases, jo crec. No sé si això també podria ser, que ells sí que sàpiguen que a l'Hospital Arnau de Vilanova hi ha més de 3 boxos d'urgències, i si fos així, si en cas que fos així, clar, la bona notícia seria que la inequitat no és tan gran, no? Suposo, i la dolenta que no tenim accés públic a les xifres oficials. No sé quina reflexió ens hem de quedar. Estic una mica desconcertada. Una mica desconcertada. Bueno, l'objectiu era aquest. No, això és com una pel·lícula d'aquelles que al final hi ha un gir de guió, no? Perquè una cosa és l'exposició de les dades objectives, jo us animo a accedir a les webs, mireu el que vulgueu i d'allà mireu. Pot ser que hagi comès algun error, no? Que haguem fet algun error d'un lloc d'un 7 sigui un 8, però una miqueta la reflexió que has fet tu és la mateixa que podem fer tots nosaltres. Jo vull pensar, m'agradaria pensar que això és diferent, però no ho puc afirmar. Igual que no ho pot afirmar-ho ningú. Ficar la mà al foc de dir no, això segur que està malament i les que estan bé són aquestes, jo necessito que algú que té les dades digui no, realment aquestes estan bé i aquestes no estan bé. I les que no estan bé les corregirem. I jo penso que això l'administració segur que està d'acord en fer-ho, això per ser el màxim transparents possibles, per poder veure que realment l'aparent inequitat que podria existir en el territori degut a això, doncs potser no és, però no ens correspon a nosaltres com a ciutadans o com a metges, en aquest cas, d'analitzar les dades que són públiques. Escolti'm, són les que a mi em donen. No puc obtenir unes dades diferents. Jo aquí afegiria una cosa. Ha estat discretament volgut aquest flasheo, però bàsicament perquè els que esteu aquí, la major part de vosaltres ja ens coneixeu, sempre hem fet, quan creiem que la qualitat de les dades no és bona, fem servir dades pròpies. Les recollim, tenim una xarxa de companys i companyes que ens ajuden a recollir-ho, però com que sempre ens hem trobat que sempre que publiquem dades pròpies ens surt l'administració dient no, són errònies perquè les de debò són aquestes, aquest cop ho hem fet així, hem donat les seves dades. Llavors, a mi m'agradarà que algú
digui, sí, són aquestes i la planificació és brilla per su ausència. O bé que algú agafi, baixi i reconegui que ens estan enganyant des del punt de vista de la publicació de les dades. Perquè llavors, i sí que pot ser que aquestes dades no s'actualitzin, però en les webs posa la data d'actualització, i amb la qual cosa entenc que si no està actualitzat és una no actualització volguda. I, per tant, llavors estaríem parlant de manca de transparència. Per tant, jo aquest dubte us els trasllado perquè el feu arribar al departament, perquè, òbviament, nosaltres ens hem quedat igual de sorpresos que el que esteu vosaltres. I us volem traslladar aquesta sorpresa perquè ells han de triar quina de les dues opcions hi ha, o bé les dades són horroroses i les admeten com a bones i llavors ens explicaran com ho arreglaran, o bé admeten que les dades no són correctes, són incorrectes i, per tant, algú ha d'explicar per què les donen per bones i les pengen a la web. Si em permet, Xavier, tots hem omplert formularis online que no et deixa passar si no omples tots els formularis correctament i dintre d'uns camps que siguin desplegables. I les omples, ja està. Doncs potser el que caldria és fer coses d'aquest tipus per poder tenir un control més precís. Jo no dubto de la bona fe de l'administració, en cap cas, però sí dubto de que hi hagi control sobre tot el que tenim. És a dir, la transparència és fonamental. És fonamental. I d'aquesta manera dona aquesta visió de participació i de treball per la població. Tenir unes dades que no són les adequades, doncs almenys no les publiquis. Treu-les i canvia-les i posa les que toquen, però accepta que s'ha de fer una revisió en aquest tema, cap problema. Nosaltres no estem ni criticant ni deixant de criticar. El que hem fet és una exposició de dades. Les interpretacions que són lliures, jo puc tenir les meves, perquè conec el meu centre i conec els centres més propers, puc tenir una idea de com estan les coses, potser no al 100%, però sí aproximadament, però bueno, jo el que vull dir són les dades. Per què no hi ha llits intensius al Pirineu i Aran? Bueno, o per què hi ha tants bons equipaments a l'Alt Pirineu i Aran? Bueno, penseu quina extensió té, com està la població, on estan destinats on estan els centres. Clar, si només hi hagués un TAC hauríem de moure'ns per tot el Pirineu per fer-ho. Jo puc entendre certes coses, val? Però s'han d'explicar. I les regions sanitàries, que bàsicament tenen el funcionament propi dintre d'unes línies que marca el CatSalut i que són territoris que s'han anat determinant i que ara en tenim 10 regions sanitàries, clar, preocupa també, per exemple, que la Cavisió, que és la del Penedès, tinguem els números que tenim. Dius, hosti, és que clar, com anem, no? Vull dir, és preocupant en certes coses. Clar, coneixes ara el Penedès que tenim, doncs l'Hospital General d'Igualada, el de l'Alt Penedès, tenim el del Vendrell, tenim el dels Camil, el Sant Camil. Bueno, sí que tenim proximitats molt més ràpides a arribar a Barcelona, però no tot és Barcelona, sinó que és la proximitat al centre, que de fet és quan es defineix el que és una regió sanitària, és precisament per aproximar l'atenció sanitària a la població. No ho sé. Finalment, jo voldria llançar un missatge. És dir, jo estic pràcticament convençut de que hi ha dades que no estan ajustades, que no són correctes, però jo diria que encara que estiguessin amb les dades absolutament afinades i reals, segurament el mapa que hem presentat no s'allunya massa de la realitat, perquè tothom és sabut que els greus problemes d'atenció sanitària que hi ha, per exemple, a la regió metropolitana de Nord, amb els grans centres de Sabadell i Terrassa. I tots sabem que els grans col·lapses es produeixen en centres com aquest o centres deixant de banda llocs concrets com, per exemple, l'Hospital del Mar, que també és conegut. Però sabeu totes les plataformes d'activisme d'usuaris, sobretot del Vallès, que estan dient que les inversions en equipaments sanitaris en aquesta regió són insuficients. Doncs aquestes dades corroboren
corroborarien aquesta impressió. És a dir, probablement, si anem al detall de les dades, hi ha errades publicades per l'administració, però probablement la tendència no sigui massa diferent del que acabem de presentar, la qual cosa implica que tenim dos motius de preocupació i no només un. Un és la qualitat de les dades, que, repeteixo, són dades de l'administració, i el segon és que si el mapa s'ajusta a la realitat, tenim un problema molt greu d'iniquitat. I si aquest informe resulta útil pel departament per veure, ostres, tenim unes dades que no són correctes, podem procedir a la seva correcció, doncs benvingut sigui. Vull dir que nosaltres estem aquí no per fer una crítica destructiva, sinó per fer una crítica constructiva i de col·laborar en tot el que puguem. Però, esclar, a mi la pregunta que em genera després és molt bé, els equipaments estan molt bé, i els professionals tinc ganes de veure les dades i tinc ganes de poder-les analitzar des d'un punt de vista crític, com allò que dèiem, no? De què podem aportar nosaltres, perquè penso que no som agents passius, sinó que hem de ser uns agents actius dins el model sanitari català. Llavors, amb les dades que vosaltres heu obtingut, quin seria la regió que més us crida l'atenció, on està més descompensat, o la que dieu, ei, aquí és on ens crida l'atenció? Home, en aquell quadre resum que us hem passat, ja us he dit que no és només una, sinó que, insisteixo, mirem els 8 equipaments que diem, no n'hem mirat d'altres, perquè aquests són homogenis a tot el territori. Hi ha hospitals de diferents nivells, hi ha hospitals generals bàsics, hospitals de referència i d'alta complexitat. És a dir, fem el global de la regió sanitària perquè és d'aquell territori que està determinat pel departament de com està subsectoriat el territori català per donar l'assistència, però bàsicament ens anirien cap a la zona de la Metro Nord, cap a la zona Metro Nord, cap a la zona, el que hem dit, els que teníem aquí, que és Metro Nord, Lleida, Camp de Tarragona, Catalunya Central i Penedès, potser. Tot i que pot haver-hi un indicador o un equipament que estigui molt malament amb un d'aquests 8 factors en un altre territori, però que la majoria estiguin bé. Però ja ho dic, clar, el que comentàvem sobre els boxes, si ja ho heu vist, quan hem fet la gràfica es disparava. Clar, allò modifica també els valors globals, però no podem fer-hi res. És a dir, que els desestimem perquè creiem que no estan bé, i els altres creiem que sí que estan bé i fem la gràfica sense aquests. No, hem de fer-ho amb les dades que hi ha, que no agraden. Puc entendre, a mi no m'agraden. Però el que hem de fer és ser el més escèptics possibles i curosos possibles. Llavors, si l'administració diu, hòstia, mira, no ens havíem fixat, perfecte, doncs corregim-ho, mirem-ho, valorem-ho. Ara ja tenim els Excels fets, només cal posar les dades noves i ja tenim el càlcul fet una altra vegada. Vull dir que això sí que ja tenim feina feta. I, com he dit, nosaltres estem en aquesta línia de col·laboració, però també d'observació i crítica en els casos que creiem que s'hagi de criticar. Jo ara, bàsicament aquí he dit que el que fem és exposar-los i bé, aquestes objectivacions que hem fet i aquests punts que nosaltres hem fet de reflexió que siguin posats amb coneixement de tothom i també de l'administració i que es prenguin les decisions necessàries.